Bon dia, amor. Com estàs? Dormit. Escolta, se m'ha acudit una cosa. Crec que el que ens fa falta per passar aquests dies i no perdre el cap és una rutina. I ara tinc feta. Si ens acostumem a fer això cada dia, passarem aquesta quarantena molt millor, n'estic segura. Vale? Mira, a les 8:30 esmorzem junts. Vull dir que ens connectem i l'un davant de l'altre amb els ordinadors, doncs esmorzem. El cafè, els cereals, les torrades. Sí? A les 9, dutxa. Sí? Sí. Aleshores, a les 9:30 ens vestim. I així també m'ajudes a triar la roba. Què és el que em queda bé, si estic guapa, si aquells pantalons em fan gorda. Aleshores, a les 10, doncs hem de fer com si fos un dia normal. Vull dir, treballar. Hòstia, vale, va. I tornem a quedar a 2:45 per preparar el dinar, que ja després amb una altra pissarra t'ensenyaré el menú. Després, com que ens vindrà el bajón del dinar, he pensat que estaré bé una estoneta veure Friends junts. A les 5 ja lliure, perquè jo sé que necessites el teu espai. Sí. Sí? Sí. Vale. I a les 8:30 tornem a quedar per cuinar i sopar. Serà un sopar més de nit, més romàntic. I a les 10 a anar a dormir. I que em cantis una cançó fins que m'adormi. Per què? Perquè em costa dormir. Perquè jo no et canto mai ninguna cançó. Doncs a partir d'ara ho faràs. Rutina. Hòstia, quin gustito! Amor, tu com ho portes? Què fas? Va estar, ara hi hauries d'estar-te dutxant. Què fas fumant un cigarro i un cafè? Ho faig cada dia. Vaig. Dutxa't ràpid perquè ara ja és l'hora de vestir-se. Que sí! Vale, geni. Vale, model número 1, elegante. Super. Molt bé, no? Hola? Ok. De caputxeta vermella. Doncs ja ho tens. No, espera. És amb mi? Vale, doncs ja està, ja ho tens. Ah. Perdona un momentet. Molt guai, que bé. Guai. Digue'm, guapo. Ei, Què passa? ja està. Per fi! Doncs va, ara tu. Jo què? Doncs que et vesteixis. Ja vaig vestit. Ets un porc. Canvia't. No cal, si estic a casa. I tinc tota la roba bruta. Ja està. Estava pensant que m'agradaria fer un altre rotllo de dibuix. Guai. Perquè m'estic començant a cansar de fer-ho tot igual. Necessito evolucionar. M'agraden tantes coses, tio. Aquesta tia em flipa. Mira, veus? És que és tan bonic tot el que fa. Sí, super xulo. Aquests són espectaculars. M'encantaria dibuixar així. És que n'hi ha un que t'hauria ensenyat. Oh! Sí, és molt xulo. Superpreciós. Sí. Guai. Vinga. Perquè si no després també hi ha aquesta opció, això està arrasant, Guaita que senzill. Ja, és guai. És guai. Estàs bé? Estic intentant assajar. No puc tocar i estudiar mentre tu em parles. Bueno, jo dibuixo mentre et sento tu tocar i no passa res, Vale, necessito una pausa. No, amor!
sisplau, perdona. Enric! Vale, començarem amb una amanida i després farem hummus. Vale, ingredients. Sí. Endívia, per exemple. No en tinc... Enciem? Ok, enciem. Pastanaga, Una. cogombre. Sí. Això. Bueno, vale, està bé. Salsa de soja o alguna cosa així per donar-li alegria. Va, està bé, d'acord? Vale. I per l'humus? Molt bé, cigrons, llimona, No. el taïn. Yeah. I un cominó? Curri? No ho sé, prova-ho. Un raget d'oli, una mica d'all, sobretot. Per cuinar. No tinc. Vaig a posar una mica de música, comencem. Som-hi. 3, 2... 2, 1... Give it to me! I met a boy last week trying to run that game. Made it sound so sweet when he say my name. I said, boy, stop. Run it back. You can talk back, talk, but can you play that sax? Met a boss last night buying out the bar. Said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, boy, stop. Run that back. You can drive all night, but can you play that sax? Quanta li poso? No, ok, no. Quanta li poso? Maybe you can get it if you got that thing I like. I need a spin with the chase rounds up. The type of red T'han de passar per la paella o dos han de passar per la paella els cigrons? flags. Give it to me. You better play that sax. Okay. Yeah. You better play that sax. Què, guai, no? Mm. Ho he passat superbé. Mira, Quina pinta. i tu? Bé. Que com t'ha quedat, el teu? Bé. Ensenya-m'ho. Què és això? Mortadela i fuet.